A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Tivissa acull durant 3 dies el 3er Congrés Internacional Ivers a l'Ebre. El certamen ha de servir per recollir les aportacions més significatives dins el camp de la recerca arqueològica sobre la protohistòria al curs inferior de l'Ebre en els darrers anys, però també per posar les bases que han de guiar la recerca arqueològica al territori en el futur. L'arqueòleg dels Serveis Territorials de Cultura, Rafael Jornet, n'ha explicat els objectius. És a dir, l'oportunitat de reunir totes les institucions de recerca que treballen en el territori, en diferents jaciments, haurà de permetre posar en comú, en primer lloc, doncs, les nostres troballes en particular i, d'altra banda, debatre la conveniència o no de mantenir idees preconcebudes, modificar els punts de partida i veure doncs, quin rumb i quina direcció ha de guiar la futura recerca en els estudis ibèrics a les Terres de l'Ebre. Especialistes reconeguts realitzaran diferents ponències per conèixer l'abast de les investigacions al territori i aprofundir en els detalls de les intervencions arqueològiques dels seus jaciments principals. Hi participen 150 persones d'arreu de l'Estat. La directora territorial de Cultura, Victòria Almuní, destaca la importància de difondre el coneixement adquirit sobre el món Iber. Sí que és veritat que la recerca és indispensable, però la divulgació i la concreció dels continguts és fonamental. Llavors se fa a través de les publicacions, però aquests fòrums de debat són també molt importants. El congrés culminarà amb una visita a la ciutat ibèrica del Castellet de Banyoles, que compleix 25 anys d'excavacions continuades. L'alcalde de Tivissa, Joan Cedó, ha destacat que el certamen permet donar visibilitat al ric patrimoni cultural i històric del municipi. Per Tivissa ha sigut una gran oportunitat poder acollir aquest congrés, no? Perquè és una manera també de donar visibilitat al nostre patrimoni cultural i al nostre patrimoni històric. I bueno, poder acollir aquest congrés aquí ens doncs, dona la visibilitat, no? Dins a totes les professionals que es dediquen a aquest camp. Aquest congrés no es convocava des de fa 12 anys, quan va tenir lloc a Alcanyís.